Hola, companys. Veieu ahir a l'espill? A veure... Si també estaré, no? Sí. Fins i tot la llengua, les dents. Increïble, veritat. Quina passada. Pareix veritablement un espill de vidre. Pareix que facis així i se vagi a trencar. D'esta navalla us parlaré en un proper vídeo. Val? És una navalla que ja té 10 anys. Us contaré la seva història i este matí m'ha pegat per polir-la. Igual que hi ha vegades que m'agrada fer les obscures amb una pàtina, en este cas és inoxidable, estava tota ratllada i tenia un poquet de pàtina també, i a banda que de fàbrica mai venen espill, les pallarès, veu, és una... Opa, a veure la càmera, és una pallarès solsona inox, o choni, com li diuen molts, choni, increïble, veritat. Però vaja, això, m'ha pegat per polir-la, m'ha quedat bastant bé, veu, és magnífica. Contraste amb el mànec i el moll, que en este cas, al contrari de la de carboni, el moll és de carboni. La de carboni que tinc és inoxidable. Quan parlaré d'esta navalla, 10 anys després, la compararem també amb la del mànec de boix que tinc, que m'heu vist tanta gent i que jo vos dono gràcies perquè alguns vídeos tinguen tant d'èxit. No els del foc, els del foc no sé per què sempre és garantia de fracàs, però els de ganivets sempre. Veu, és una passada. Una autèntica passada com reflectix. Ja que ho he fet este matí, no ho he gravat, a vegades faig coses per a mi, encara que paregui mentira, me plantejo fer-ho amb esta. Esta navalla és Krosnar, feta al Llunyà Orient, però veu que hi ha certa diferència. Sí? Se veu en tots els àrabs, d'esmolar-la, té pàtina, esta la uso per a menjar des de fa 12 o 13 anys. Vull dir, imagineu, tenen més o menys la mateixa edat, no? I esta tenia la fulla com esta o fins i tot pitjor, perquè li he donat molta canya. No ho pareix ara mateix, però esta navalla té molta vida. Per tant, si voleu, vos contaré com li dono este acabat, que sempre ens permet netejar-la millor. Primerament, deixeu-me presentar-vos esta carpeta. És una carpeta, veieu? Que està plena de paper de vidre. Paper de vidre que fins i tot guardo les més xicotetes porcions. No m'agrada menysprear-lo ni malbaratar-lo en absolut. Ne tinc moltíssim, sobretot així tinc el paper de vidre més fi. Tinc un poc de gros també, però tinc el més fi. I tinc així un pack que vaig comprar per internet que va del 3.000 fins al, ara ho veureu, al·lucinant, 10.000. És com per a polir fars de cotxe i això. Sabeu que en el paper de vidre, i si no ho sabeu vos ho comento, quan més gran el número, més fi és la partícula erosiva. Quan més menut el número, més aspre. De fet, penso que de tots els que porto així avui, el més aspre que tinc és este i és un 280. No sé si es comença en este o es comença directament en el 500. Si voleu, anem a fer una cosa. Vaig agarrar un trosset menudet, sobrarà, de 280 i el que vaig a fer és organitzar-me, a veure si ho podeu veure, de més aspre a menys aspre. 500, de 500 compte que ne gastaré un poquet més. Este matí almenys sí que l'he usat més. I a veure què tenim més. Tinc un trosset de 800. Per què no? I normalment a partir de 800 la cosa es comença ja a estar molt bé. És 800, estat? Sí, és un trosset este. Ne tinc també així del 2000. 800 ne tinc bastant. Sí, pot ser que de 800 haguem de passar ja a 2000, tal vegada este, a veure. No, és 500 també. Dins del meu caos tinc el meu ordre. Per tant, el pròxim serà 2000 i en 2000 segurament acabarem. Deixa'm agarrar-ne una miqueta més. Les tenim ahí. Aquestes puntetes les aprofitarem completament. Si ara quan polisc se mou molt la càmera, així, és perquè porto la càmera de pit, però penso que ho entendreu millor. Ho farem eixut també, sense aigua. Podríem mullar-lo també, però sol funcionar bastant bé en eixut. Una vegada fem el 2000, si voleu,
provarem d'agarrar algun número exageradament fi del sobret i també el polirem amb la corretja de polila que solem utilitzar per a esmolar. Anem a per ella. Ja us dic, procuraré que no se mogui molt, però ja ho veieu que és bastant inestable. M'agrada ficar-ho a la vora del tronc, val? I el que farem primer serà, en la punteta del dit, pressionar per a només gastar aquest trosset i anem a fer-ho així, longitudinalment, val? És una feina senzilla però de paciència. Me l'heu vist a fer a vegades en les destrals, però avui ho portarem al límit. Igual el ricasso no el polisc, si volguera polir-lo hauria de fer-ho així, tal vegada una miqueta. Una miqueta puc fer-ho. Ara mateixa, inclús en cercle, no hi ha cap problema. A la llarga ho haurem de fer en cercle per evitar que el mateix paper de vidre faci raps. I ara per l'altre cantó. No sé si hem fet prou detall de com està bé abans de que ho tocara el paper de vidre, però vaja, completament arrapat, desmolasse, així darrere el llum també, completament arrapat i completament patinat, perquè a molt inoxidable que fique no hi ha cap acer inoxidable que sigui veritablement inoxidable. Veu que ja es comença a agarrar un poquet d'espill. I sí, 280 no era massa bast, perquè com podeu veure encara se veuen moltes ratlles. La majoria d'aquestes ratlles seguiran estant, Són ratlles fetes amb pedra i tot i que podríem polir-la completament, no sé si ens val la pena. Me quedo fent això i quan acabo amb aquest número, perquè encara queda, això encara rapa bastant, passarem al següent. La gradació d'un a l'altre penseu que se fa bastant natural, perquè quan el paper se va desgastant es fica 280, però millor se fa com un 300 per entendre-nos, val? Continuo i vos mostro abans de començar amb el pròxim paper. Quan treballeu així, al llarg del tall, pareu compte de tindre el tall bastant cap avall, per això vos recomano lo de la vora del tronc, perquè amorre cap avall, alceu-lo un poquet, perquè si no passareu el dit i vos el tallareu. Convé tindre també a mà paper o tela per a poder netejar-lo de tant en tant i poder comprovar els progressos. Mireu, es comença a reflectir-se el dit, el veieu? S'identifica, però no sabeu si és un dit, si és un nas, encara costa molt de comprendre. A mi, de fet, no se'n veu. Seria aquesta cosa d'ahir, la meva cara, però no se m'està veient. Hi haurà ratlles que no se n'aniran, i vos he advertit. Hauria hagut de començar en un més gros i per al que és, tant s'hi val, val? Però és una manera de tindre els ganivets inoxidables, veritablement inoxidables. Val? Ho podeu fer també de carboni, però jo penso que la gràcia del carboni és justament la contrària. Val? Vaig a passar, per tant, del 280 a este que era el 300. Què he dit? 60? Què he dit? No me'n recordo. Error. A veure què diu els havia ficat en ordre. Importarà molt poc, la veritat. Molt poc. 500. És 500. Pensava que tenia 300 i escaig. No, és 500. El mateix, en este l'he agarrat més gran perquè així ja veureu que treballa amb un to més. En poques passades, a veure si puc evitar que se mogui tant la càmera, si no ho faig molt fort. En poques passades, és a dir, ja deu estar ja augmentant la capacitat de reflectir d'este ganivet que quedarà a espill, sense cap màquina, A veure. Se veu la ungla del dit ja. Se veu la ungla del dit. I la meva cara es comença a agarrar forma també. Li dono i després passarem al 800. Molt bé, ja hem acabat amb el 500. A veure què tal està. Molt millor, Mireu la ungla en quin detall, el dit. I per este costat paregut. La meva cara està encara molt lluny, encara costa de veure's. Però veu, i és només el 500, encara mos queden més números, o tants números com vulguem, perquè en veritat ne tinc fins al 10.000. No caldrà tant, però la diferència és patent. 800, a veure com queda després. Ja no rapa, el 800. Anem a comprovar com està treballant.
Ei, és pràcticament un espill, Pràcticament un espill. Veu el detall del dit? Els arraps grossos no se n'aniran. Hauria hagut de començar amb un paper. Ja se me veu la cara, estic ahí. Hola. Amb un paper més gruixut, més aspre. Però se me veu ja. Primera volta que me veig clarament la cara. Veu el nas. Molt bé. Passem a la que en teoria havia dit que seria l'última, que és el 2000, penso. A veure... Extra fine. Tinc un bon tros. Li dono i tornem a mirar si passo a altre paper o polem amb la corretja, que de passada també esmolarem. A aquestes alçades m'agrada fer-ho en cercles, per eliminar els arraps que el mateix paper de vidre ha pogut fer. Val? Això ho farem com per acabar, mireu quina qualitat. Ja que estem, podeu fer així també, val? Però si feu així no canvieu de direcció. Feu tot el temps en la mateixa. Per això jo us recomano, almenys en aquestes fases ja més finals, anar fent cercles. I finalitzem amb el 2000. És veritablement un espill, ara. És un espill. Hola, com al principi, val? Mireu com s'ha anat aclarint. És molt satisfactori. I ara tinc un dubte. Seguisc amb paper o passo a la corretja? I segona, mireu quina passada. El gramatge, no, com diríem, l'aspror de la pasta de polir serà més gran o més menuda que el paper 2000? És més, no provarem de passar a un paper exageradament fi? Així tinc del 3000 fins al 10.000, però voleu que passem directament al 10.000, a veure si se comprèn alguna cosa? Encara que per experiència vos dic que pràcticament no se va comprendre res. El lògic seria fer-ho gradual, però com este matí ja ho he provat, i ho he provat gradualment en el 3000 per avant, m'he donat compte que a partir del 2000 o 3000 no res millorava. Això és quasi que netejar-lo amb un paper. Però vaja, anem a donar-li. Me sap mal fins i tot arrapar-lo amb el paper. És que no pareix metall, pareix plàstic. Se me veu gairebé el color dels ulls, veritat? Les dents... la càmera quasi que no ho treu. Una passada. Provem de passar-lo per la corretja, encara que no pot millorar molt més això. En tot cas, empitjorarà. A una mala, després tornarem a passar el número 10.000. Això és el que vos dic, que no sé si serà més aspre o no que la pedra. Però vaja, mira, m'agrada més esta part. I em portava, però així millor. I passem tota la superfície, tota. No només el tall, val? Tota la superfície. Però ja vos dic que no crec que se note. Si voleu, fem només una cara, val? I compararem. Deixem provar ja, a veure si l'estem pifiant. Pràcticament és el mateix. Jo no sóc capaç d'apreciar molta diferència. Aquesta és la part polida de pasta i aquesta és l'altra. Empitjora o no empitjora? Li dono un poquet i acabem. Jo penso que ho tenim. Aquesta pasta sí que s'ha de netejar millor. És que fa llum. Per què pot ser pràctic això? Perquè teniu un espill amb vosaltres. A mi no m'agrada que per la muntanya puga fer llumades, però un espill és útil per a fer senyals o directament per a vores. Ara m'estava mirant les dents, saps? I els ulls. I no vos penseu el detall que arriba a tindre. És que no vos podeu fer la idea. Mira, veieu el meu dit ara? El tinc prop de la càmera i l'estic enfocant. A veure si podem veure el número del paper o les lletres. A veure, on estic? Ahí. A veure... Ahí. No lo encuentro. Ahí está.
Veieu que bé que reflecteix? De prop m'he vist les dents, fins i tot si tinc càries o no. No és broma. Llàstima que no m'he pogut veure a mi bé i que està molt lluny, veu? Se veu la cara, però la veritat que està molt lluny. I li he donat, què? Apenes 7 o 8 minuts de treball, penso que ha sigut. No molt més. És a dir, m'hauria pogut polir-ho infinitament millor. Infinitament millor. És un ganivet que gasto per a la cuina. Si voleu podem també mostrar-vos l'altre. És més agraïda la superfície del Pallarès Solsona, però encara així ha quedat fantàstic. Ha quedat fantàstic. Ha quedat molt, molt bé. A veure si es puc col·locar així. Era una hipotètica foto de portada. Jo penso que estan fantàstics. Com reflecteixen. A veure si puc deixar este. Així. Res, companys. M'acomiado ja. Espero que este xicotet truquet consell vos hagi agradat. No saps mai per a què vas a necessitar un espill i costa molt poc, tant de diners com d'esforç, i no cal cap màquina. I més que els haguem pogut polir. Veu les ratlletes que té encara, la navalla? Jo perquè sóc així tampoc m'agrada arribar a l'extrem, però vos dic, això són espills, verdaders espills. Subscriviu-vos, doneu-li el like, comenteu-me coses, fins i tot, si quedem aquest estiu me podeu portar els ganivets ja polits i mostrar-me'ls perquè la veritat és una passada i a banda que també són més funcionals. Queden millor esmolats el tros final i se'ls apega menys residus de fusta o del que sigui. Té el hàndicap, però, de fer llumetes per la muntanya. No es pot tenir tot. Vinga, companys, fins al proper dia.